Us deixo amb el Robert Garcia, us deixo amb la Liona, amb l'Israel i també amb el que va ser premiat, encara que va dir que els premis els hem de relativitzar, Miguel Àngel, i són ells que... Liona, l'he dit. Són ells els que us parlaran del projecte, us parlaran d'aquesta aventura, diguem-ne així, que ha fet que molts autors i artistes intervinguin, a vegades amb una sola vinyeta, a vegades amb tota una història, amb un projecte que crec que hi hem de donar suport i per això nosaltres estem aquí. Gràcies i benvinguts. Vale, bueno, bon dia. A veure, pels que no coneixeu el Diferente, es tracta d'un còmic, d'una novel·la gràfica, com li vulguem dir, que hem fet conjuntament amb Dibujos por Sonrisas, i la particularitat que té és que és una novel·la, és un còmic que hi participen molts autors. De fet, més o menys quasi cada autor fa una pàgina, no són petites històries. Mira, a veure, jo potser mentre vaig parlant posaré cosetes per aquí al fons. Hi ha molts còmics col·lectius, de petites històries. Jo n'he portat aquí alguns exemples, aquest de la història del AK-47, aquest que l'ha tret ara a Grafito, aquest mateix, que és cada història del Superman ho fa un autor diferent, però tots són còmics on cada autor fa com una petita història dins d'un conjunt d'històries. En aquest cas, el que ens feia gràcia fer amb el Robert, que és aquest d'aquí, que no vol parlar ara mateix, però ja parlarà, i jo, era fer un còmic on no fossin històries separades, sinó que fos tot el còmic, tot una única història. Llavors és, a veure com aconseguim ficar tot d'autors diferents, cadascú amb el seu propi estil i la pròpia seva idiosincràsia, com ficar-ho en una única història, un únic guió. Llavors, és curiós perquè és una història que és una idea que se'ns va acudir una mica en paral·lel amb el Robert i a mi. Ell ho volia fer, però no tenia guió. I jo tenia el guió, però no sabia com fer-ho. Vull dir, sabia com fer-ho, però no sabia... sí, no sabia com fer-ho. Llavors vam quedar, jo un dia li vaig explicar, hòstia, Robert, tinc aquesta idea, i ell em va dir... Va ser en el descans de la classe? Mira, te diré on va ser. Ara veuràs. Va ser aquí. Això és un bar que hi ha... El bar de los chinos. Això és una foto que hi ha... És un bar que hi ha al costat de la Joso, de l'escola Joso a Barcelona, i aquí va ser. Aquí vam començar el projecte i aquí el vam acabar. I aquí el vam acabar. Potser expliquem després com va ser. Aquí estàvem tancant el PDF per enviar-lo a impremta i... El dia mateix que havíem d'enviar a impremta estaven en aquest bar, con el wifi del bar. I canviant el guió. Bueno, canviant canvis d'última hora... Sí, de fet, no ens vam adonar, jo em vaig adonar l'altre dia preparant la xerrada, com vam tancar el cercle sense voler en el bar de l'esquina, i aquí va començar. Hi ha dos autors, tots els autors són una meravella, són impressionants, i a tots els admirem, els estimem, ja no només per la seva generositat, sinó però casualment dos autors en l'últim moment que va ser però allò de dir vamos a, hòstia, llorando. Sí. Un és el que està aquí sentat aquí al costat, que és el Miguel Anxo Prado, i... Per eso queríais que viniese. Para jaboneo. No, però és veritat. Però llorar no és la paraula. Sí. A veure, clar, nosaltres hem tingut un honor immens amb la quantitat d'autors i és això, aquests dos que hi ha aquí a la taula són un exemple claríssim d'aquell moment que de sobte el Robert em deia, ostres, la Liona ha dit que sí, uah, ostres, el Miguel Anxo ha dit que sí, uah, o sigui, vull dir, eren moments de... Sí, per nosaltres era super especial, perquè
poder tenir la col·laboració de gent, ja no només del nivell, sinó a més amb les agendes tan ajustades que sabem que teniu, i de sobte dir, bueno, doncs puc treure una estona, que no és una estona, és una estona llarga, són hores i hores per poder fer aquestes coses. Pel vostre projecte, ostres, per nosaltres ha sigut super emocionant en cada moment. Jo ho deia amb el Robert, dic, quan havíem de respondre mails amb la gent, rebíem les pàgines i gràcies, o sigui, jo li deia amb el Robert, crec que mai no he dit tantes vegades gràcies, i tan sincerament, vull dir, estàvem super agraïts els dos. No sé, els fem parlar o què? Parlin una mica del fregado no sé, que ens expliquin com està la seva... Es que yo creí que ibais a contar otra cosa, por eso cuando empezó a decir no y al final llorábamos y yo dije, hostia, ¿qué van a contar? ¿Por qué llorábamos? No. Bueno, hemos llorado mucho, Robert y yo, preparando esto, pero casi siempre ha sido de emoción. ¿Ahora está la foto del bar? No, pero te la busco yo ahora mismo. Hola. Míralo, aquí la tengo. Uy, espera. Sí. Aquí la tengo, la foto del bar, sí. ¿Por qué la quieres para...? Salimos a las 1:30 de la escuela, ¿sí? Tú estás explicando ahora al final. Sí. Vale, bueno, esto es un spoiler, ¿eh? Teníamos que entregar... entonces no puedo explicar el final. Sí, explícalo. Teníamos que entregar el PDF a las 3. A las 3 del mediodía, para que fuera imprenta, si no podia sortir pel Saló del Còmic de Barcelona, que era la idea. Ja lo teníamos cerrado. Sí, llavors ens van estar endarrerint la data límit fins hoy a las 3 o no hay còmic. Sí. Hòstia. ¿Y qué? Sigue. Y nos llega un mail diciendo, hostia chicos, os entrego la página ahora. Sí, sí, hora y media antes de entregar el PDF. Claro. ¿Quién era? ¿Quién era? Un autor. Un autor. Bueno, perdona, o sea, de fet ja va haver una pàgina que ens va arribar aquell mateix dia al matí. Sí. O sigui, el dia que havíem d'entregar el PDF per imprimir, faltaven dos autors que no són aquests dos, que estan a la taula, ya lo dejo claro. No. No. Eso no me lo habían dicho. No, bueno, però és que per això he dit que ens van haver d'endarrerir la fecha de imprenta. Los de la imprenta se deben acordar de mí. Bueno, de nosotros. Y, bueno, yo he dicho dos, igual había más. Sí, también estaba Miguel Ancho. Yo te quería dejar bien, Miguel Ancho, pero no. Miguel Ancho no, tío. No. I hora i mitja abans d'entregar el PDF al document per portar-ho a imprenta, ens va arribar aquella pàgina que havia d'entrar sí o sí, que tenia que entrar, i era una pàgina que no tenia els diàlegs que hi havia, i dins de... Bueno, vam haver de fer un Tetris argumental. El guionista traumatitzat una mica, però al final ho vam aconseguir i jo crec que a les 2, o sigui, una hora abans, estàvem aquí tirando del wifi del bar Lleida, pujant el PDF, el wifi d'un bar que no tampoco es la leche, tampoco es una cosa de la NASA, i anava la cosa, y nosotras, ¿qué hora es? Las 3 menos 20, le quedan un no sé cuánto por ciento. El final va ser emocionant. Sí. Fue final de peli d'acció. Sí. No, per fer un còmic no és lo habitual, no, arribar a aquest moment de... Però sí. Que ens comentin ells una mica com ha sigut la seva experiència, també, una mica... Sí, i també tenim el micro aquí baix, perquè quan hàgiu fet l'exposició, si algú vol demanar coses, detalls, tant si són del bar com del còmic, ho podem fer. Del bar, sobretot. Endavant. Bueno, en el meu cas, doncs, a través d'una altra il·lustradora que es diu Cristina Bueno, em va escriure i em va dir, mira, hi ha aquest projecte, t'agradaria participar? Acabàvem també de fer un llibre juntes, col·laboratiu, a 4 mans, amb altres 2 il·lustradores, i dic, vinga, va, fem-ho.
i vaig al·lucinar molt, ara els hi deia, de com vaig rebre la informació, perquè clar, al fer només una vinyeta de tot un llibre és com... I ara com és el personatge, a on està, com va vestida, i em van enviar no sé si era un Google Drive o un Dropbox, o un Dropbox o no sé què era, però hi havia la foto de com era la noia, una referència, a com anava vestida en aquella vinyeta, com havia de ser la cuina on ella estava, i era com, uau, que ben organitzat, o sigui, vaig al·lucinar moltíssim de com donaven la informació. I clar, perquè és que si no això no surt realment, vull dir, si no ho tens allà superclar com va vestir de cada escena, clar, pots tenir salts de ràcord entre una vinyeta i l'altra, i vaig al·lucinar moltíssim, vull dir que la feina me la van posar molt fàcil, i després quan he vist el resultat he al·lucinat perquè és d'un nivell impressionant, que a mi em fa vergonya estar aquí, saps? De dir, mare meva. Sí, hi ha il·lustradors al·lucinants, hi ha vinyetes precioses, que a més hi ha les prints, es poden comprar i són superboniques. Així que felicitats. Gràcies. Hem de pensar que la feina que ha fet l'IRRA amb el tema de l'organització és que no hagués sigut possible fer això. Clar. Perquè reunir a tants artistes, que ja sabem com són tots els artistes, és impossible. Però si no hagués sigut per aquesta feina d'organització, és impossible. I en el cas d'ella, que la Cristina Bueno, que és amiga conjunta, quan ens va dir, hòstia, ens posem en contacte amb la Liona i tal, hòstia, jo soc admirador d'ella, però fins a l'infinit. I llavors, quan ens va arribar la seva il·lustració, per temes de feina, oi, Marta? Sí. No va poder donar-li color. I, bueno, doncs busquem un colorista, I sí, colorista, fa el color, m'arriba la il·lustració i jo me vuelvo loco. Pero loco no, lo siguiente. Esto no puede ser, es Liona, el color, por Dios, no le va a gustar, esto es una mierda, voy a matar al colorista. No, hombre, total, que Irram me calma i em diu, enviem-li a la Marta a veure si li agrada. Sí, clar, nosaltres sempre que algun dibuixant no tenia temps de colorejar la seva pàgina, perquè realment no era falta de ganes, és falta de temps, i nosaltres ho enteníem perfectament. El que vam fer va ser, amb aquells autors que no tenien temps per colorejar, buscar colorista. O sigui que és un afegit, no? I clar, també buscar un colorista, i després el que intentàvem fer és tenir feedback de l'autor, és a dir, no agafar algú que fes el color i venga, i tira pel PDF, sinó que el que fèiem era, en el cas de la Liona ho vam fer així, vam agafar el Carlos Romero, que va fer el color, li vam enviar a la Liona, i llavors ella, si havia de dir alguna cosa, això més d'així o més d'aixà, ho haguessin canviat. En aquest cas em sembla que no va haver cap problema. No, jo vaig veure i dic, perfecte, és meravellós. Clar, vull dir, jo pinto sempre amb colors plans, sempre tendeixo com als pastels, i sí que, evidentment, el color que se li havia fet era molt diferent, però em semblava que encaixava, i encaixa molt bé amb la resta. Llavors, em va semblar fantàstic. No, que loco soy yo. No sé si Miguel Ángel... ¿No lo habéis contado a la gente que no conozca el proyecto? En realitat, qual era la finalitat del projecte? Molt. És la pregunta que anava a fer. És dir, encara no hem explicat, si algú no ho sap, de què va la història. És veritat. Molt bona. Hem entrat amb els dibuixos i ens hem deixat el guió de costat. Jo, si voleu, us explico, el Robert us explicarà com va, però jo us explico per què aquest projecte ha acabat sent un projecte de dibujos por sonrisas. Com us he dit abans, jo tenia aquesta idea d'un guió amb multitud d'autors, però clar, jo pensava, potser en un costat una mica pragmàtic, quina viabilitat editorial pot tenir això, o sigui, després com reparteixes royalties entre, si és que n'hi ha, entre 100 autors. I llavors dic, això l'ideal seria focalitzar-ho amb un únic fi. I va coincidir que va ser el 2018, jo em vaig trobar una mica per sorpresa amb Dibujos por Sonrisas, una activitat que ells van fer al Saló del Còmic de Barcelona, una subhasta d'originals,
I jo recordo haver estat allà i haver flipat realment, o sigui, haver-me emocionat amb el que ells fan, que ara el Robert potser us ho explica millor, però bàsicament ells el que fan és, a través de l'art, de dibuixos i del còmic, d'il·lustracions, sobretot, recaudar diners per les persones refugiades. I jo, quan vaig veure allò, vaig veure la feina brutal que feien els de dibujos per sonrises, i jo tenia aquesta idea ja gravitant i tal, i dic, ostres, això m'encantaria poder aportar el meu gra de sorra, i jo com a il·lustrador, com a dibuixant, no puc fer-ho. Llavors jo li vaig brindar aquesta idea amb el Robert i li vaig dir, això et serveix a tu, això li pot servir a dibujos por sonrises, i llavors la idea del còmic és això. El còmic, en realitat, tots els que hem treballat i tots els que han treballat i han, en el cas dels autors més que ningú, han apretat les seves agendes per treure temps on no tenen i fer-nos una pàgina o una vinyeta, el que sigui, és per això, és per poder recaudar fons per Dibujos por Sonrisas, que és l'organització del Robert. Robert, te passo... Bueno, coordinació. Bueno, en el Saló del Còmic el que va passar és que va ser algo increïble, perquè clar, nosaltres quan la primera vegada que vam estar als camps de refugiats de Grècia, clar, vam tornar d'allà i, hòstia, amb la idea de seguir ajudant, de seguir ajudant, no? I clar, jo tinc la sort de treballar a l'escola Joso, que aquí està el senyor Joso, amb el qual he dormit aquesta nit, sense... No calen detalls, Sí, però si els voleu donar... Estos son detalles. Pero los detalles son lo mejor, Joso. Ell ha dormit, jo no. O sigui, no explicaré el què, però... Però escolta'm una cosa, però això del zapateado... Escolteu, jo he sentit el mateix, Veus? No sabem el que feia. Jo ho he sentit, això, Érem una altra habitació, Joso. Ja no és impossible. Però com vols que balli jo un Ens zapateado? explicaràs què fas. Ja ho diuen, que a les parelles sempre n'hi ha un que no dorm tan bé com l'altre. No passa res. Bueno, l'humor sempre és el més important, perquè hi ha una cosa que hem de tenir en compte, que independentment de que estem parlant d'un tema molt seriós, sempre l'humor, i sobretot nosaltres quan anem a Grècia, a Sèrbia, Bòsnia, sempre el que anem sobretot és amb molt humor, amb els nens i a dibuixar, i per això ens diem Dibujos por Sonrisas, clar. Llavors, la vegada que vam amb el Saló del Còmic ens va cridar per fer una activitat, clar, no va ser una activitat, va ser algo brutal perquè més de 200 artistes van dibuixar en directe i aquestes obres després ens van donar l'oportunitat de poder-les subhastar. Que guai. Clar, això va ser el primer any. I quan vam sortir d'allà teníem tanta energia que dèiem, hòstia, què podem fer per superar aquesta història, no? I clar, jo vaig pensant, clar, la idea és, hòstia, doncs fem un còmic, però que cada viñeta esté dibujada por un diferente artista. Cada viñeta, És a dir, que amb un mateix no cada còmic... pàgina, cada viñeta. Sí, és a dir, tindrem un còmic amb el que hi haurà més de 600 artistes. Y yo, adelante, claro, esto lo podemos conseguir, porque podemos conseguirlo todo. Però clar, la realitat és que és impossible. És impossible. I llavors, és de la complicat. mateixa manera, a més no tenia un guió, llavors demanar-li un guió a algú que fes algo tan brutal és pràcticament impossible. Y llavors un día prenent un café aquí, pam, apareix ell, oye, hostia, hablamos y tal, no sé qué, porque tengo una idea, hostia, yo también tengo una idea, pam, pum. Sí, va ser una alineació planetària brutal, vull dir... Tasca. Sí. I a partir d'aquí, clar, diem, han de ser 30 artistas, no, han de ser 100, y han de ser los mejores. Sí. Y no, tú estás loco.
No, tú estás loco, ens ho deien a nosaltres. No, nosaltres entre nosaltres estamos supermotivados. Ah, venga, vamos a comernos el mundo. És la resta de gent que ens deia tu estàs loco. Però bueno, de fet amb el còmic, a part del còmic, a la part final hi ha un parell de fulles o així on s'explica molt bé tota l'activitat que fa el Robert. Hi ha una cosa també que vam parlar, me'n recordo al principi, que, clar, jo quan li vaig presentar la idea de la història, tot i que la seva organització tracta sobre les persones refugiades, sobretot els nens, tot això, la meva idea no va d'això, és una història que no té res a veure, almenys directament, no té res a veure amb aquesta temàtica. I recordo que parlant d'això precisament va ser una cosa que nosaltres vam trobar inclús com a favor, és a dir, que per què no podem crear productes d'oci o de disfrute que no siguin, que per què només els productes que parlin directament de problemàtiques socials han de servir per ajudar a problemàtiques socials? Per què no agafar altres productes també? Per què no fer un producte d'oci, una història que en aquest cas no parli, encara que no parli directament del tema, que la seva finalitat última com a producte sí que pugui ser ajudar a això, sense treure la força i la necessitat dels còmics que sí que parlen directament d'aquestes problemàtiques, però poder també tenir aquesta voluntat de col·laboració amb altres tipus de productes també, no quedar-nos només amb això, obrir-nos també com a... I després hi ha una cosa molt important, que la gent és molt solidària, és a dir, li agrada ajudar i hi ha aquest punt amb el qual tenim l'exemple amb els artistes, és a dir, que des del primer minuto cero, mail que enviem als artistes, hòstia, tenim aquesta idea, tenim aquest projecte, té aquesta causa, té aquest fin, i tots des del minuto cero endavant. Però, clar, jo que fa ja molt de temps que treballo amb persones refugiades sobretot, quan vens d'allà i veus la realitat, veus el context, veus el que realment hi ha, i vens aquí, que cadascú segueix amb la seva vida, cadascú està amb la seva... Joder, és que no hi ha una altra. I hi ha una cosa que ens hem donat compte els que treballem amb això, és que, escolta, jo col·laboro, però a mi no me vendes històries, no vull llegir un còmic sobre coses que no. I tenim aquest problema. Realment és una de les coses que ens va fer, no, és que, hòstia, fem una obra que sigui que no tingui res a veure, perquè... Sí, que no parli directament d'aquest tema, perquè és... Però que el fin sea... Però que no per això no pugui ser aquesta la seva finalitat única, perquè és que al final realment va cap allà, vull dir, tothom que ha treballat amb això, tothom ho ha fet per Dibujos por Sonrisas. I de fet és la raó de ser del còmic, independentment després de que la història no tingui a veure amb aquesta temàtica, però al final la raó de ser d'aquest còmic com a tal és aquesta, és poder col·laborar amb la feina que fa el Robert. I bueno, és una cosa que recordo que li vam donar moltes voltes. Però, mentrestant, si algú vol fer alguna pregunta seguint el fil, no per interrompre, No, i tant. Després, ara que ja sabem què ha passat a la nit, si voleu detalls de la història o dels que hi han col·laborat, podem anar fent una mica d'interacció, Me demaneu el micro i endavant. Vale, yo lo que contaría, Irra, sí. Miguel Ancho, tío. Miguel Ancho. Que Miguel Ancho explique su... No. Cuenta tú lo que pasó con Miguel Ancho. Què passó con Miguel Ancho? Més intimitats avui. No. A veure, bueno, a mi m'agradaria que el Miguel Ancho potser parlés també una mica com quina ha estat la seva experiència o no sé. Lo habéis explicado perfectamente, tampoco tiene más ciencia. El funcionamiento fue como habéis contado, un día llega, no fue un mail,
Yo lo que recibí fue por Facebook un mensaje en Messenger. Estamos poniendo esto en marcha y si te apuntarías. No. Y dije que sí. Y responde por Messenger. Miguel Ancho Prado. Ojo. No. Es decir, es como si ahora mismo... Sí, porque es cierto, en aquella época los 3 secretarios que tenía y tal, los tenía de vacaciones y uno por baja de paternidad. Joder, ¿quién iba a contestar? Es que a veces también la gente no sé qué se piensa. Pues sí, si no contesto yo los mails y los Messenger, mi mujer desde luego eso no está dispuesto a asumirlo. Así que no, claro, contesté y le dije que sí, y después del sí viene la condición que yo creo que todos colocamos a continuación. Depende de fechas y de cómo se va a hacer. Las fechas la verdad es que eran amplias, no lo voy a negar, había tiempo de sobra y efectivamente. A mí me llegó un pack completo, juguete Comanche, donde venía el guión, la página que a mí me correspondía. No sé si es cierto. Ellos me decían, esta página solo la podías hacer tú. Y yo me lo creí, yo vi el guión y dije, claro, la última. Esta solo la puedo hacer yo. Y con toda la documentación, efectivamente, allí teníamos los modelos de los personajes, la manera en la que se vestían, una mochilita que lleva la protagonista, pues con todos los detalles. Y lo primero que pensé fue efectivamente eso, decir, bueno, qué bien organizado, qué bien montado, porque había participado en otros proyectos, pues bueno, más o menos similares, este tipo de cadáver exquisito, ¿no? En el que se van... Y el resultado siempre es un Frankenstein. Por mucho que nos guste pensar que nos parecemos a una jam session con Thelonious Monk y Charlie Parker improvisando, lo que suele salir de allí pues es una cosa así cosida a la fuerza. Pero con estos mimbres de base pensé, pues esto puede ser distinto, puede funcionar mucho mejor. Me empezaron a mandar ya páginas de la gente que había acabado la colaboración y vi que efectivamente, que cada uno estaba colaborando con su estilo y su manera de entender el cómic, pero que se estaba consiguiendo tener una única historia, un único libro. Mi historia particular dentro de esta broma que llevamos desde el principio fue que, bueno, del mismo modo que para Israel y para Robert los astros se conjuntaron para que todo encajase perfectamente en aquel Bar Lleida, mis astros en aquellos últimos 3-4 meses se fueron a tomar por el saco. Y entonces se empezaron a cruzar libros que tenía que terminar, con problemas familiares de salud, tal, bueno, un despiporre. Pese a eso, creo recordar que llegué a reservar una semana justo antes de que ellos tuvieran que terminar, y esa semana juraría que fue o mi madre o mi mujer, mi madre que estuvo ingresada y de repente pues les dije que no puedo, que estoy aquí y tal, yo pensando que aún había un cierto margen. Y entonces recibo, bueno, pues nada, otra vez será tal. Y me dio tal bajón que les dije que no lo acabo. Y les pregunté, a ver, ¿cuál es la última hora? Tal, no sé qué. Sí. Bueno, a ver, reservamos la página, tal día, tal. Y fue eso, me tiré pues aquellos 2 días de 18 horas para hacer la creo que tu página llegó el último día, o sea, claro, nosotros el fin de semana. Nosotros el domingo. Claro, nosotros el día que subíamos el PDF no lo contábamos como día, lo contábamos como día para revisar la maquetación, todo, no contábamos que íbamos a recibir páginas. En el caso de Miguel Ancho, lo que pasó por estas circunstancias que le ha explicado, es que de hecho llegó a pasar... Pero primero, perdona, Sí. Es que he hablado del Messenger, no te he querido cortar. Claro, nos envía el Messenger
Claro, yo lo primero que hago es hacer un pantallazo del Messenger y se lo envío a Irra. Sí. Y digo, Irra, en ese momento llorando. Sí. Pero no es, A mí- pero a no mí- es broma, ¿eh? A mí me llegaban Y- WhatsApps que siempre el primer mensaje era hòstia, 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 hòstia. Digo, clar, la primera vez jo pensava, digo, això ha passat algo greu, però ja em vaig començar a acostumar que hòstia, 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 volia dir que algún gran autor havia dicho que sí. Y llavors, clar, yo de vez en cuando, hostia, hostia, digo, a ver. No, pero en el caso de Miguel Ancho fue un pantallazo. Sí, Hice sí, un pantallazo después del venía Messenger. después venía Y que por cierto, ese pantallazo lo tengo enmarcado en casa, ¿eh? Es brutal, brutal. Es decir, y lo siguiente es, claro, yo enviaba hostia, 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 hostia. Pero claro, lo que recibía de él era, me cago en la puta, me cago en la puta, me Sí, cago sí, en la sí, puta. nosotros, claro, es que flipábamos con tots, amb tots que van dir que sí, que és que hi ha, bueno, aquests dos són dos exemples, però és que hi ha noms molt grans, molt grans, que van tenir la generositat infinita, i més, per exemple, amb casos com el que diu el Miguel Ancho, ya no es decir, bueno, ya no son cuestiones laborals, tengo la agenda a petar, No, són qüestions inclús personals. En su caso es... De fet, va donar el cas, perquè nosaltres ho compreníem perfectament, es va donar el cas, en el cas del Miguel Ancho, que la seva pàgina, in extremis, li vam assignar a un altre dibuixant. I aquesta és una de les raons per la qual el còmic, el guió original tenia 96 pàgines i el guió final té 100. Té 100 i una de les raons, les altres 3 pàgines hi ha altres raons, però una de les raons va ser perquè quan finalment el Miguel Ancho Nos dijo fent que... aquest esforç titànic ens va dir que sí, clar, el dibuixant que ens havia dit que sí tampoc no era just de fer-lo fora. Me'n recordo, ho he estat parlant amb ell una hora, i no exagero, una hora pel mail, pel WhatsApp o no sé què, amb l'ordinador, veure com podíem no fer-lo fora, però al mateix temps tota la feina que ell ja tenia mig feta, aprofitar-la, i vam dir, no, torna a entrar Miguel Ancho, però tu no marxaràs, ja hem de canviar. Clar, quan afegeixes una pàgina, no afegeixes una pàgina, n'has d'afegir 2. Per què? Perquè el guió, i això, per si no ho sabeu, ara, jo me vaig fer un cutre esquema, vaig fer aquest cutre esquema quan estava escrivint el guió, lo de la pàgina par i pàgina impar. I jo m'ho tenia pegat, no tan guai, de fet encara ho tenia més cutre, amb un pòsit a l'ordinador, i és que clar, amb el còmic hi ha una particularitat, que és que no és el mateix que una pàgina estigui a l'esquerra o a la dreta. La pàgina que està a la dreta, el lector ja la veu, encara que comenci a llegir per l'esquerra, quan passa pàgina ja la veu. Si tu poses una gran revelació, un gran moment, algo molt potent a la pàgina dreta i vols que sigui sorprenent, no sorprendrà tant, perquè encara que estàs llegint l'esquerra ja veus la dreta, ja spoiler, vale? Llavors clar, la pàgina que va a l'esquerra ha d'estar sempre a l'esquerra. Afegir una pàgina més implica perdre aquesta peculiaritat de la narrativa del còmic, i llavors si hem d'afegir una, n'hem d'afegir 2. Per això, de fet, ens vam veure obligats a afegir 2 pàgines més, però en puestos concrets, que ens van obligar en realitat a afegir-ne 4, per poder mantenir aquest joc i que no es trenqués els 2 o 3 moments de sorpresa que hi ha, els 2 o 3 girs visuals que hi ha en el còmic. Però bueno, al final ho vam poder aconseguir-ho. Vam poder ficar ja. Di la verdad, el guión tenía 50 páginas, ¿eh? Esto no es cierto. No, no és això, jo tenia 96, però bueno, per circumstàncies, perquè també és un projecte, els projectes sempre són... Si quan ja participen 2 o 3 persones ja són coses que estan vives, imagineu-vos a més de 100 autors. Vull dir, allò no estava vivo, allò estava revolviéndose todo el rato. Però bueno, també haver de trencar-nos el cap, crec que és un preu petit que hem pagat per poder tenir
en aquest cas concret, per poder tenir la pàgina del Miguel Ancho, que per nosaltres va ser un honor, bueno, com qualsevol altre, però vull dir, i més, no sé, llavors, bueno, de fet és això, que estem... No sé si tens res més a afegir. No, que deberíais contar de qué va la historia, porque aún Sí. no se lo habéis dicho. Sí, eso... Sí, llevamos media hora aquí. No saben vender el libro. És que s'acabarà el temps i no sabem... Clar, començant a m'he dormido con el Joso. Ho fan perquè la comprin. Jo crec Claro. que és un tema de màrqueting i merchandising. Qui vulgui saber de què va, com que compri el llibre i participi solidàriament al projecte, no? Si voleu sí que podem fer una mica de... Sense spoiler, però Sí. una mica, no? La idea és la història és la història d'una noia que es diu Jana, i ella té, en principi, diguem-ne, com una enfermetat o li passa alguna cosa amb la seva forma de percebre la realitat. I el que passa és que la realitat va canviant d'aspecte a cada moment. Això què vol dir? Això què implica a l'hora de ficar-ho dins del còmic? Que cada pàgina és un dibuixant diferent i alhora que nosaltres com a lectors veiem que cada pàgina és diferent, amb el seu propi estil de dibuix, amb el seu propi color inclús, això ens transmet el que ella realment està vivint, que és que la seva realitat va canviant constantment. Que de fet és una cosa que jo volia ficar d'alguna forma al guió, que si cada pàgina devia ser d'un autor diferent, que no fos una perquè sí, ¿no? Mira, hemos juntado mucha gente, no, sinó que si ho podíem introduir aquest fet a dins del guió, doncs molt millor. I realment és això, cada pàgina realment és de su padre i de su madre, vull dir, perquè tenen, ja no a nivell d'estil, sinó inclús a nivell de narrativa i a nivell de color. I realment és una forma d'entendre com percep la protagonista la realitat, com la realitat va canviant, i perquè veieu un exemple de com narrativament això ho vam potenciar. Jo no sé si... Vale. Per exemple, jo vaig fer una cosa quan vaig fer el guió que va ser no ficar la divisió en vinyetes. Vaig ficar només cada pàgina del guió. Normalment quan tu reps un guió, quan tu com a dibuixant reps un guió, posa viñeta 1, el personaje hace tal, y dice tal. En aquest cas, jo cada pàgina, com que sabia que aniria un autor diferent, vaig explicar exactament el que passava i els diàlegs, però no vaig dividir-ho en vinyeta, perquè a mi m'interessava no només que cada autor posés el seu estil, sinó que posés també la seva pròpia narrativa, per fer-lo encara més sorprenent, o cada pàgina més pròpia. Vale? De fet, el cas d'ells dos és excepcional, perquè la pàgina del Miguel Ancho és una splash page, és a dir, és una pàgina que és una única vinyeta, i la pàgina de la Liona de fet és una pàgina, de les que n'hi ha unes quantes al còmic, on no cada pàgina, o sigui, no tota la pàgina està dibuixada per un autor diferent, sinó cada vinyeta, hi ha 3 vinyetes i cada vinyeta té un autor diferent. En aquest cas sí que ho especificava vinyeta a vinyeta, però perquè tenia un exemple de com és el 90% del guió, és així, veus? Pàgina 6. Hannah, algo mareada, entra en el pequeño cuarto de baño de su piso. Se lava la cara y se la seca con una toalla. El agua fría parece haberle reanimado un poco, pero en su rostro seguimos viendo cansancio y preocupación. Con las manos apoyadas en el lavamanos, Hannah mira fijamente su reflejo en el espejo. Y después dos textos. Tenía la esperanza de que aquella sensación extraña acabaría pasando, que la realidad dejaría de cambiar a mi alrededor. Bé, doncs aquesta pàgina, amb això, amb aquesta acció, aquesta, per exemple, és la pàgina que va dibuixar el Miguel Gallardo. Vale? I ell ens va fer... ell ens va fer això d'aquí. Aquesta pàgina podia haver estat dividida en 3 vinyetes, 5 vinyetes, 8 vinyetes, ell ho va fer en 4 vinyetes. I a més, se li va acudir la idea, jo crec, genial, d'anar construint la realitat, com que la Hannah té aquesta percepció estranya de la realitat, anar construint la realitat vinyeta a vinyeta. Veieu que la primera vinyeta, no sé si s'aprecia bé,
està més desdibuixada, la segona una mica millor, la tercera ja està tinta i la quarta ja té color. Això és algo totalment del Gallardo, totalment seu, no ho vam especificar. Però a l'hora de poder tenir aquesta aportació creativa per part dels dibuixants, per nosaltres era genial i era superenriquidor poder veure com cadascú li donava aquest canvi en el món de la Jana, de la protagonista. En el cas del color, per exemple, a veure si trobo aquí el del color, m'havia portat aquí coses de tot, però a veure, veus, per exemple, això són 2 pàgines, una és de la Cristina Bueno i l'altra és del Fernando Casaus. Si veieu, cada pàgina no només té un estil de dibuix diferent, sinó que té la seva pròpia gamma cromàtica. Molts dibuixants o molts coloristes, en el cas dels dibuixants que no tenien colorista i nosaltres els assignàvem, deien, ¿puedo ver la pàgina de antes o la de después? I els diria, a veure, si ens ho demanes te la donem, però jo quasi prefereixo que ho facis a la teva bola. Veieu, per exemple, aquí el canvi cromàtic que hi ha? I això és a la mateixa localització. Està passat al mateix moment. Són 2 pàgines que van seguides, no són 2 pàgines random que hem pillat. Aquí, per exemple, a la pàgina de l'esquerra hi ha la Jana, que està en una consulta d'un psicòleg, i a la pàgina de la dreta és la pàgina immediatament següent al còmic. Continua l'acció, continua el diàleg, continua la conversa, però si veieu, no només canvia l'estil de dibuix, aquí és superreconeixible l'estil del Miguel Bustos, sinó que a més canvia completament la gamma cromàtica. El gran èxit de tot això, que és un èxit que jo li faig caure totalment sobre els artistes, és que això que sembla una locura i una esquizofrènia de còmic, una locura visual, funciona. O sigui, tu llegeixes i no perds el fil i tot encaixa, i això és gràcies a la feina que han fet els dibuixants. Jo vaig fer les meves carpetes de Dropbox i tal, però sense això no encaixaria, No sé si... De fet, si estic parlant molt, Robert, talla'm, sisplau, o talleu-me, per favor, interrompit-me. Jo quan el que deia abans la Liona, això ho tindré per aquí, el que deia abans de la Liona del Dropbox, d'això, per les referències, això, més que res, és una qüestió pragmàtica, com que aquest còmic eren moltes pàgines, totes d'autors diferents, però hi havia d'haver una unitat. Clar, no pot ser que la protagonista fos morena en una pàgina, a la pàgina següent és rosa, ara va vestida amb texans, però la pàgina següent, que està passant amb el mateix puesto i amb el mateix moment, porta faldilla. Clar, això és un caos, era massa caos ja, tot i que la història jugava una mica això, però ja era massa caos. Llavors a mi se'm va acudir la idea de fer unes carpetes de referència. Primer vaig començar amb 4 carpetes, lugares, personajes, objetos, el que deia abans el Miguel Ancho de la mochila, pues si ella porta una mochila, que no fos 3 motxilles diferents cada vegada que surt, que fos la mateixa motxilla, i el vestuari. Jo què sé, dins de lugares, pues, no, això són personajes, tots els personajes que surten al còmic. Els protas i secundarios, perquè hi ha secundarios que surten a més d'una pàgina. El psiquiatre, perquè hi ha un moment ella que va al psiquiatre perquè està flipant una mica, què em passa, el psiquiatre surt a 5 o 6 pàgines, no pot ser que el psiquiatre tingui una pinta diferent a cada pàgina, o jo què sé, o la seva millor amiga, o el que sigui. El mateix amb les localitzacions, quan surt al pis de la prota, doncs que sigui el mateix pis, és igual si el dibuixa qui sigui. El vestuari, ostras, amb el vestuari vam tenir algun follón, Y te volvías un poquito loco, cuando te cambiaban algo. Bueno, clar, perquè per exemple, teníem 5 pàgines que passen a la mateixa localització, i de sobte em passava que
la primera pàgina mantenia el vestuari, la segona també, la tercera també, i la quarta l'autor l'havia vestido a la prota como quería, y la cinquena un altre cop tenia el vestuari. Clar, Le había cambiado el color del botón. no. No, si hagués estat això, en algun cas ens havia passat que, clar, els autors, que també ho entenem, que aporten 3.000 coses a l'hora, s'havien llegit una mica el guió tal, i la carpeta de referència al vestuari no l'havien vist, o s'havien confós, i m'havien posat un altre jersei i una altra cosa. Llavors és enviar un mail, ostres, mira... Ya no era hostia, ¿eh? Està superguai, però passa esto... Clar, perquè per un costat entens que aquella persona t'ha fet aquella pàgina ja no de gratis, per dir-ho així, sinó també traient temps d'on no en té la majoria de vegades. Llavors, ara li tinc que dir que em canviï el jersei i els pantalons, perquè si no, la continuïtat... Però bueno, haig de dir que sempre que va passar això, sempre els autors, perquè això és una que jo dic sempre, els dibuixants de còmics són com és de lo millor que tenim els humans com a espècie, són els dibuixants de còmic. I si et diuen que no, és perquè no poden realment, físicament no poden, però en aquests casos ens van dir, vale, sí, no, és verdad, perdona, m'he despistat, i ho van corregir. Bé, queden 5-10 minuts. Algú té alguna pregunta a fer? A part de saber ara de què va la història, com ha anat el recorregut, i suposo que tots teniu la intenció de comprar el llibre. Alguna pregunta a fer? No? Brutal, ho heu explicat tan bé i tan a fons i tant... O no gosen. Bé, un moment, que trenquem el gel. Una pregunta. Trenquem el gel. Continuareu en aquest projecte? Continuareu? ¿O qué? ¿Puedes poner la foto del bar? Oh, mira. ¿El bar? El bar. Venga. Tú me pides, Robert, yo te doy. Os va a cobrar derecho. Sí, es verdad, le estamos haciendo publicidad aquí al bar Lleida. 14:30 del... ¿Era un lunes o un martes? Sí, del último día, martes, creo. Lunes. Botón enviar a Planeta el PDF para poder imprimir. Pedimos una cerveza, obviamente, para celebrarlo. Yo cacaolat. El cacaolat. Y a las 3 ya estábamos pensando en el próximo proyecto. Sí. Es decir, ya... Por desgracia, es cierto. Es decir, ya es un proyecto que ya tiene... Sí. Ya hace tiempo que estamos trabajando en él. Sí. No con la misma filosofía, no habrán tantos artistas, bueno... No. Que ho vam pensar també, donar-li una... perquè la història dona marge per continuar. No. Però primer la nostra salut mental jo crec que primer l'hem de recuperar una mica més, i ara mateix el projecte que tenim entre manos, que igualment serà un còmic i serà amb dibujos per sonrises, crec que no, a nivell organitzatiu almenys no és tan ambiciós. No. Però sí a nivell de temàtica, de concepte. De concepte, sí. I de anar més enllà, una mica més enllà, i més, encara més important i més... és que lo importante... Quasi que el que podem fer és deixar-ho aquí i explicar-ho l'any que ve. Espera, que volia preguntar una última cosa. Digues. Ai. Acosta. ¿Sería igualmente para el proyecto solidario de sonrisas? Sí. Eso va vinculado. Vale, sí. Vale. Sí. El objetivo es siempre seguir trabajando para seguir ayudando lo máximo, dentro de lo que puede ser ese granito de arena que es muy pequeño, pero que de alguna manera yo creo que ya estamos en ese plan solo para hacer eso. Sí, seguimos. Jo crec que lo gran que té Dibujos por Sonrisas
que és una de les poques, jo no sé, suposo que hi haurà més, no ho sé, però crec que és una de les poques organitzacions que la seva voluntat d'ajudar ho fa a través de la il·lustració i del còmic, que no n'hi ha tantes d'aquest tipus. I això és genial. I ja et dic jo que el conec, que el Robert le tiene gasolina para continuar amb el dibujos por sonrisas para siempre. Se us ha girat feina a tots i els que no ho saben també, no? Molt bé, moltes gràcies. Un fort aplaudiment per aquesta xerrada constructiva i tan amena a quatre bandes amb l'experiència personal de cada un d'ells. I les casualitats no existeixen, però la següent sessió que ve, perquè a vegades també nosaltres fem un programa en funció de la disponibilitat de la gent i de com poden ser, és una que es diu la representació gràfica dels conflictes històrics a través del còmic amb John Carlin. Per tant, una mica seguint aquest fil conductor, ja dic, les casualitats no existeixen, però ara d'aquí 10 minuts tenim una altra sessió molt vinculada a la vostra història. Gràcies per haver vingut. Gràcies. Continuem en 10 minuts. Merci.